M'has portat. Quina mandra, no? El Papet, has vist a treballar? Ni la conya. Que Vinga, bo va. ets, Papet, la veritat. Bueno, deixeu-ho. La veritat. Una hora més tard. Bon, hem acabat. Sí, Anem a jugar? sí. Papet, vens a jugar? Jugar a vosaltres. Vinga. Perquè, mireu, jo soc molèstia. Passo a trobar d'esquenes. Què dius? Vinga, va, jo també ho viuré. Sabies què fer, sabies? Oh! Hola, que divertit. Oye, que xulo. Voleu fer parkour? Sí, anem a parkour. Papet, t'apuntes a fer parkour? Feu vosaltres. Mireu, mireu, soc professional. Oh! Buah, Parkour! buah. Voleu ballar? Vale. Papet, què treballar? Balleu vosaltres. El No sé què li passa. Ja pot. Ballar! Oh, que bé que m'ho he passat. Un dia fantàstic. Què? Encara estàs aquí? No has fet res, Papet. Fantàstic. Increïble. Meravellós. Saps? Ah, això em recorda aquella frase feta. Ah, sí, la que ens va dir el nostre professor. Sí, el professor Benito. Com es deia? Com era? Benito. No. Val més espatllar sabates que fer llençols. I què vol dir això? Que és millor estar actiu, no aquí fent el vago. Que és Has millor d'esperar. que moguis que no estar dormint tot el rato. Teniu raó, anem a jugar.